allà, no patiu, però sí podíem sentir, podíem saber què és el que passa allà dins. I tornem al procés. Vinga, a tancar la pinya del 3 de 10 amb Folre i Manilles. De moment, clar, ara aquí hi ha certa distensió i tranquil·litat. Ara veurem pujar una altra vegada al segon. Ara ho fan. Ja els veureu aparèixer novament els segons del 3 de 10 amb Folre i Manilles de la Colla Vella. I torna a demanar-se silenci a la plaça. Torna a demanar silenci perquè la gent és conscient de la importància d'un cartell com aquest. Que per cert, ara que ho veig des de la nostra posició, avui estem davant mateix de l'església de Sant Joan, a la prolongació del carrer de la Cort. Per la gent que coneixeu Valls, doncs és la prolongació del carrer de la Cort davant mateix de la façana de l'església de Sant Joan. La Fira Bosch, la Fira del Camp Català, fa que al carrer de la Cort hi hagi tota una sèrie de tòldols que jo crec que dificultarà que es pugui veure completar el 3 de 10 amb Folre i Manilles si estàs molt més enllà del carrer de la Cort. Una hora abans de l'inici de l'actuació, aproximadament una hora abans, estaven traient aquí al carrer de la Cort els tòldols ja perquè hi ha les taules on s'exposa la fruita. I els tòldols és perquè el sol no peti damunt de la fruita i es faci molt bé, que el que es tracta és que la fruita mantingui l'aspecte saludable que ha de tenir. I les taules han arribat fins a la plaça Albat i han tret les taules per poder encabir la gent, perquè era evident que l'expectació que s'havia creat faria venir gent a Valls i que calia crear espai en una plaça ja de per si que és molt petita. A la plaça del Blat també hi ha marrecs de sal, una abraçada també per ells, perquè ens anuncien que també hi ha marrecs de sal, més diferents colles castelleres, també xiquets de Reus, hem vist. El Nil no, el Nil està per l'Uder. La pinya del 3 de 10 amb Folre i Manilles de la Colla Vella. I ara començarem a veure ja una altra vegada els terços del castell i tornarem a veure aquest ritual per provar ja el 3 de 10 amb Folre i Manilles. La Colla Vella del Xiquet de Valls quan es fa la foscor. Potser amb la imatge televisiva no us dona aquesta sensació, però es fa fosc a Valls, es tanca el dia, es tanca la jornada aquest dimecres, aquest 3 d'agost. Comencen a tancar-se ja tots els membres de la pinya, situen tots els membres de la pinya de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Gentada que hem de portar, evidentment, per provar un dia a l'hivern del 3 de 10. No arriben a 80 persones al Folre, 27 a les Manilles. 80 i 27. 80 no arriben al Folre, 27 a les Manilles. Terços que ja s'havien situat, les Manilles que es col·loquen, i això ha de ser un procés més o menys ràpid, La Colla Vella dels Xiquets de Valls, com us dèiem abans, l'ha carregat 4 vegades, no l'ha descarregat mai, 11 intents en total. L'última vegada que el va assolir va ser Santa Úrsula de l'any 2015, de l'any passat, aquí també, a la plaça del Blat, puja als quarts. Entre ells, el cap de colla, Manel Urbano, i el Jordi Barra, el president. Escoltem. Anem les escaletes! És l'Albert Martínez, el que canta el castell. Quina imatge espectacular a la plaça del Blat. Un 3 de 10 amb Folre i Manilles. Quina imatge. Digue, Jordi! Jordi, digue! Aquí la clau és que el Folre i les Manilles siguin molt compactes. Ens ho van demostrar l'altre dia els castellers de Vilafranca, que van mostrar un Folre i unes Manilles sensacionals. Evidentment el tronc també, però és la clau. Vinga, va, quins col·locats? No crec que s'ho pensin massa, Senyores i senyors, arriba el gran moment a la plaça del Blat de Valls. 3 de 10 amb Folre i Manilles, es fa el silenci a la plaça del Blat, però el silenci absolut que gairebé només trenquem nosaltres amb la nostra narració. S'han col·locat ja els sisens, pugen els setens. És el 3 de 10 amb Folre i Manilles de la Colla Vella. Concentració màxima en el pis de sisens. Setens que arriben ja a l'alçada de sisens. A punt de clavar el genoll damunt de l'espatlla de sisens. Ja els tenim agafat de braç. El castell de Lloga massa, jo crec que tremola molt. Comença la canalla a pujar amunt. Han pujat ja dosos i a Puigdemont. Ha pujat ja a l'enxaneta. El castell comença a bellugar. Setens col·locats. A punt d'arribar dosos a l'alçador de setens. Com crida l'Albert Martínez. Com busca la màxima concentració dels seus castellers. És aquest. Dosos col·locats del 3 de 10 amb Folre i Manilles. Només queden els més petitonets. És la Puigdemont i l'enxaneta. El tenen bé parant el carrer del segon la Colla Vella. El torna a carregar la plaça del Blat. És el somni d'una nit d'estiu. El somni d'una nit d'estiu de la Colla Vella. Que torna a carregar el 3 de 10 amb Folre i Manilles. Sortida de l'enxaneta. Sortida de la Puigdemont. El castell remena molt. Sortida de dosos. Aguanteu-lo una mica més. Sortida de dosos. Sortida de setens. Que el tenen.
Déu-n'hi-do, com ha anat aquest castell. Ens ha donat molt bona impressió en el moment que es començaven a enfilar per damunt de les manilles ja els quarts del castell. Veuen que les manilles no feien aquell moviment de bar que a vegades és habitual, havia estat habitual i es veia prou sòlid. Ha començat a pujar al castell. Hi ha hagut un moment en què es veia tremolor. En el moment en què ha entrat l'aixecador ha donat la sensació que s'ha centrat. Ha fet l'aleta, s'ha carregat i em sembla que cal dir-ho. L'element clau, l'han repetit